Estàvem pensant, estàvem parlant amb la Núria. Jo crec que la felicitat, ara, la felicitat és, depèn de l'empresa, una tarda vespre, quan obrim l'urna de les eleccions sindicals i hem guanyat. I sabeu per què? Perquè és el resultat de 4 anys defensant a la gent treballadora els seus drets i aquests drets, en el fons, nosaltres som una fàbrica de felicitat. Com les patronals són una fàbrica de destrucció de felicitat. És el micro, que no sé per què no... Barratos. I sobretot amb la crisi econòmica més. No? Ens han destruït bona part de la nostra felicitat. Nosaltres, la nostra compte de resultats és quants drets més hem aconseguit al cap de l'any. En canvi, les empreses, amb aquests models de participació, de gestió, la felicitat no la volen perquè siguem feliços, sinó per guanyar més diners. Que aquest és el problema de moltes empreses. Hem tingut models de coaching anteriorment, de dinàmiques de grup, no? el que ha dit la Núria del ping-pong i totes aquestes coses, que són una eina per treure més beneficis. Perquè després al mateix temps no tenen una visió integral de les condicions de treball. Perquè la majoria d'empreses, quan parlen de flexibilitat, per exemple, només ho parlen per adaptar-nos a les seves realitats productives, no aquella flexibilitat que defensem nosaltres, que és d'anada i de tornada. Perquè la felicitat en el centre de treball doncs, està molt bé, sobretot si estem treballant d'una feina que segurament pot ser la nostra vocació. Però si no, la feina que evidentment ens dona un estatus social, un ascensor social, és un instrument per viure millor. No? Allò de treballar per viure o viure per treballar. I aquests debats jo crec que són interessants, però quan s'acaben reduint només parts de formació de les empreses, no? O hi ha una empresa, perdoneu-me, però és que m'ho he posat a huevo l'empresa quan has assenyat el d'empreses, no? Hi ha una empresa que és tan feliç, que sortia abans allà, que fins i tot els nens fan pilotes de futbol al sud-est asiàtic, no? Per tant, la doble moral que hi ha, a vegades, en tractar aquests elements de moltes empreses, en tractar la responsabilitat social de les empreses, o ara la nova moda que són els ODS, el 2030 de Nacions Unides, els objectius de desenvolupament, veus, ahir estava la presentació d'una gran empresa i clar, hi ha tants objectius aquests del desenvolupament sostenible que totes troben un element, no? I amb això ja fan com si estan contribuint a un món millor. O la felicitat aquesta que en part és, avui hi ha 2 pàgines a La Vanguardia del llibre que has comentat, no? I al fons una de les coses que acaba dient és que la felicitat actual, o com la venen el concepte, és un instrument del neoliberalisme, no? I alguna cosa més, no? O quan la felicitat es mesura pels likes que t'han donat en el teu Instagram o en el teu Facebook. Per tant, aquesta superficialitat nosaltres és contra la que hem de lluitar i nosaltres hem de treballar pel que és la felicitat real. Perquè hi hagin llocs de treball dignes, perquè la felicitat es mesura doncs, per un estat del benestar potent, que hi deixin d'haver retallades en sanitat, en educació i en no sé quants elements, que tothom pugui tindre les mateixes oportunitats i aquesta és veritablement amb la felicitat que creiem nosaltres, en la que cada dia vosaltres esteu en els centres de treball fent, que les companyes i companys tinguin millors condicions de vida. I per tant és amb aquesta amb la que hem de treballar i trencar contra l'altra falsa felicitat. I una altra cosa, jo puc ser la persona més feliç del món, però si la meva societat està plena d'injustícia, jo no puc ser feliç. Per tant, la felicitat ha de ser col·lectiva. Moltes gràcies.